l'Anticarnestoltes arriba a Millennium. Perquè a Millennium som diferents, aquest dissabte celebrem l'Anticarnestoltes més a sac on hi. No vinguis disfressat perquè pagaràs l'entrada, i si no vens disfressat, entrada gratis. A més, a sac on hi, la millor manera de conèixer la teva futura parella. Tothom que vulgui rebrà l'entrada amb collaret de diferents colors. Verd significa lliure. Groc, amb gràcia i enginy i puc estar interessat. I vermell, no estic lliure. Gaudeix d'una festa original i divertida. Millennium.